El creixement de l'activitat turística ha convertit Barcelona en una destinació global de primer ordre que gaudeix d'un ampli reconeixement i una excel·lent valoració internacionals. Barcelona, amb un ric llegat arquitectònic i monumental, atrau també el visitant per la seva constant activitat artística i cultural, per la seva qualitat de vida i pel mar. La ciutat gaudeix de les millors platges urbanes de la Mediterrània, ben comunicades amb el centre mitjançant la xarxa de transport públic i de 4 ports esportius. L'activitat turística de Barcelona, de la qual el Consorci Públic-Privat Turisme de Barcelona actua com a agència de promoció, genera un gran impacte econòmic que va més enllà de la ciutat i la seva àrea d'influència. L'èxit turístic de la ciutat es tradueix en el gran nombre d'empreses relacionades amb el sector que creen un gran nombre de llocs de treball des de l'hostaleria i la restauració fins a l'oci i l'entreteniment. De la mateixa manera, cal destacar el pes del turisme de negocis i congressos a Barcelona, que l'ha situat entre les primeres ciutats del món en nombre de delegats i congressos internacionals, el màxim exponent dels quals són el Mobile World Congress, la Fira Alimentària i el Congrés de Cardiologia. El rol que Fira de Barcelona té en aquest camp és crític, i una altra mostra del lideratge de la ciutat i les seves institucions la trobem en el fet que aquesta cada vegada organitza més esdeveniments de negoci arreu del món, aprofitant la seva expertesa i el coneixement de com organitzar esdeveniments firals d'èxit. D'altra banda, Barcelona s'ha consolidat com una shopping destination mundial, una de les ciutats europees més atractives per al consumidor i també en una important destinació gastronòmica gràcies als grans noms de la seva cuina. Els darrers canvis tecnològics, socials, econòmics i ambientals representen una oportunitat per al turisme sostenible en el marc de les Smart Cities. En aquest sentit, Barcelona ha signat la Carta de Turisme Responsable amb la UNESCO i ha obtingut la certificació Biosphere World Class Destination, que posiciona la ciutat com una de les destinacions més atractives del món.